Com a bons científics socials anem a furgar en la nostra música, la música valenciana, per a entendre un poc millor la nostra societat. Este programa, per la col·laboració que tenim el plaer de gaudir, serà diferent i especial. Avui ens acompanyarà Monti Peiró, psicòloga, música i antropòloga social, Rafa Chambó, cantant i sociòleg, i l'haurem de disculpar Paloma Parisi, que també coneguda com a Colomet, cantant emergent valenciana, que per raons personals avui no ens podrà acompanyar. Benvinguts i benvingudes a De Sentit Comú i moltes gràcies per acompanyar-nos. Un fort aplaudiment per a totes elles, per favor. Comencem. De Sentit Comú, el podcast de la comarca científica. El tema d'avui ens permet utilitzar la música per a parlar de nosaltres, de les valencianes i els valencians. Ens preguntem si la societat i els seus canvis queden reflexats o representats en la producció musical. Anem a parlar de canvis i estructura social. Quins potencials té la música per als contextos socials i quins canvis podem observar a partir de la seva evolució? Canvis de composició, dels seus elements, de l'estructura, d'interrelacions entre elements, de funcions, de límits, fronteres, de relacions entre subsistemes, de l'entorn. Evidentment, hem volgut apel·lar a la música valenciana dels estils de grups com Obrim Pas i homòlegs com La Gossa Sorda, Espencat, Orxata, grups amb més recorregut, però també els nous corrents, els més joves, com és la Colomet i el seu estil de música urbana. Partirem de la concepció del canvi social com a la transformació en l'organització de la societat i també en els models de pensament i conducta al llarg del temps. El canvi com a variació, diferència o alteració relativament àmplia i no provisional, encara que no irreversible pel que fa a les propietats, l'estructura pròpia o de l'organització d'una determinada societat. Al cap i a la fi, les relacions entre els principals sistemes socials. Ens endinsem un poc més en el tema i ara René i jo vos contextualitzarem l'entorn i els períodes del canvi, ja que al llarg del temps és quan es produeix la successió de diferències significatives que transformen la realitat social. Sí, rodant els anys 60 del segle passat, durant el règim franquista, s'iniciava el que avui coneguem com a Nova Cançó, un moviment cultural, per tant social, que pretenia oposar-se a la censura i la repressió franquista contra el valencià o català, tornant a escriure i també cantar cançons en la nostra llengua. Josep Benet, militant del PSUC, antifranquista, català i historiador, també precursor d'este moviment, deia el següent: «Hem de cantar cançons però nostres i fetes ara. De cançons en poden fer de moltes menes i maneres i, a més, aquestes circumstàncies no poden per elles mateixes privar un poble de les seves cançons. És precisament en moments difícils que han nascut gran nombre de cançons, de les boniques, aquelles que els pobles han transformat en una mena d'oració col·lectiva». Al igual que en Josep Benet, altres actors del canvi van ser necessaris. A partir d'aquells anys, personalitats reconegudes com Raimon, Maria del Mar Bonet, Lluís Llach, Joan Manuel Serrat, van reactivar la música de parla catalana partint d'este context concret. Este fet històric va obrir la veda a tot el que vindria després, fins a arribar avui en dia. La música en la nostra llengua va començar a obrir-se a estils diferents durant els anys 80 i 90, anys en què la llei d'ús i ensenyament del valencià, aprovada al 1983 durant el govern del socialista Joan Lerma, tornava la nostra llengua a l'educació. Es començaven a sentir les nostres lletres a ritmes de rock i folk, destacant els Pets, Sau, Sopa de Cabra, Altai, Lluís el Sifoner o Paco Muñoz. L'any 1993 va començar a tocar Obrim Pas a la ciutat de València, on un jove Xavi Sarrià començava amb uns amics un projecte musical en valencià, molt compromès amb el seu context i que tocava estils musicals diversos com ara ska, hardcore punk, rock, reggae i folk. Lletres que parlen d'antifeixisme, antiracisme, independència i solidaritat. Música combativa, així es va encunyar, que parlava de la memòria de resistència i la posava al debat públic de valencianes i valencians. A Obrint Pas els seguiren grups com La Gossa Sorda, Espencat i més tard Zoo, Auxili, El Diluvi. Tots ells grups veterans en l'escena musical valenciana i molts d'ells ja retirats que van suposar el motor d'allò que avui escoltem. Acabem este recorregut històric parlant del present. Segons les dades d'oients de Spotify, publicades per la productora Pro21 Cultural, el top 10 de més escoltats en valencià
que triomfen i de bon tros són els grups Zoo i La Fúmiga, amb més de 300.000 personetes que els escolten tots els mesos. Encara que només queda un d'ells en actiu i acabem així la classe magistral per al que queda de programa, ens centrarem en este titular. Primer va ser Raimon, Lluís Llach i Maria del Mar Bonet. Elles van deixar pas obrint pas La Gossa Sorda i ara són Zoo i La Fúmiga. Ara tindrem uns minuts per a pensar en els canvis, pensar els contextos en què cada cantant va ser important, d'analitzar el seu treball, les seues lletres, la seva posada en escena i la seva manera d'actuar fora de l'escenari. Anem a veure un xicotet vídeo resum d'estos últims cantants esmentats. I seguim. Al vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent. Mai no podrem caminar si estirem tots. Ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Bon ocell, porta'm amb tu, país, altres temps, sigues el meu amic. Com abans, amb somnis clars d'infants, per i tremolant, estels i més estels. La flama d'un sentiment, un, dos, tres i lliure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Lliure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble moviment més que buscar l'alegria. No sempre que acabes sempre en teu carrer, allí sento una melodia, anant de canya m'acariciar les bases. On esperen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Continuem. Ara anem a parlar de prejudicis amb les convidades. Ara que ja hem dit la nostra, anem a deixar parlar a les nostres convidades. Una volta més, moltíssimes gràcies per estar ací. Ens fa molta il·lusió realment, som fans vostres. Sí, la veritat és que sí, i bueno, us expliquem, per les nostres xarxes socials, fa un temps, vam preguntar a les nostres seguidores si tenien o si sabien d'algun prejudici cap a la música en valencià. I també li van preguntar a la intel·ligència artificial, per si de cas. I bueno, entre totes hem pogut fer un llistat de tòpics i prejudicis que volem contrastar amb vosaltres i que ens expliqueu si el seu patit, com heu actuat i per què creieu que passen. D'acord? Anem a fer-hi aquesta llista? Sí, podem, comencem pel primer, que és una aportació que ens ha fet una companya i diu que fer música en valencià tanca portes. Qui Què penseu? Comença tu. Bé, simplement és ridícul. Simplement és ridícul, sinó que li diguen a Xavi Sarrià que fa no res estava cantant en el Japó, val? O que li diguen a l'Am de Foc que en la dècada dels 90 i primers 2000 va pegar la volta al món cantant en valencià, és a dir, la música no té fronteres i totes les llengües són aptes per a la música, i quan es diu que cantar en valencià tanca portes, l'únic que expressa és que té el cap molt tancat la persona que ho diu. Clar, jo en el meu cas, la veritat és que jo quasi no he fet música en valencià, però soc corista de Neus Ferri, per exemple, que ha tret el seu últim disc en valencià, i sí que soc consumidora de música en valencià i efectivament crec que és una tonteria, crec que a banda actualment vivim un moment molt bo per a les músiques populars i podem estar escoltant a Rodrigo Cuevas o a Marala en tots els llocs, no? A Taxongueiras, cantant en gallec. Crec que és particularment un molt bon moment per a entendre que no sols no et tanca portes, sinó que pot ser ara fins i tot pot ser algo que la gent comença a demandar, no?
Sí, i aquest estiu, no sé si vos ha arribat a vosaltres, però s'ha fet viral una cançó que es diu La Marina està morena, de Figaflaues, que és un grup català que s'ha fet molt viral i té més de milions de reproduccions i ho han escoltat persones que per suposat no tenen el català ni com a llengua que entenen ni com a materna, i això és una mostra de que hi ha futur. Clar, jo pensava l'altre dia que va actuar la Maria en el programa de David Broncano com a homenatge, no? a les víctimes de la Dana, i vaig estar llegint els comentaris perquè tenia molta curiositat i em va cridar l'atenció com moltíssima gent deia pues no entenc el que diu, però la música és el llenguatge universal, i per una banda, òbviament em vaig alegrar, per altra m'ha donat una mica de ràbia que pareix que sols es pot connectar, no? amb la música popular feta en València i en valencià arrel d'esta tragèdia, no? Vull dir, com és un moment de tragèdia, anem a escoltar esta dona valenciana cantant en valencià i podem connectar bé, es pot connectar sempre, no sols quan estem tots emocionats, no? I mirant cap a sí. Sí, és un bon exemple. Mira, tingueu en compte que això, a més, tot i que avui dia, gràcies a les xarxes i a totes les transformacions que s'han fet en l'àmbit de la comunicació, potser té molta més difusió, el fenomen de que la música cantada en valencià o en català fora, diguem-ne, reconeguda i acceptada fora d'ací és pràcticament des del primer moment. És a dir, en l'antifranquisme, els joves antifranquistes de Madrid cantaven Raimon i Lluís Llach, s'aprenien les cançons i les lletres, val? I els bascos no cal que ho diga, i actuaven en l'Olímpia de París i omplien l'Olímpia de París. Raimon, Llach, Maria del Mar, Ovidi Montllor, que no l'heu citat en la vostra introducció i que és fonamental. És a dir, no és una cosa d'ara, és un fenomen, home, no diria que natural, perquè som sociòlegs i sabem que res és natural, però és un fenomen, diguem-ne, habitual i propi de la música, perquè quan la música, diguem-ne, toca el coret i té qualitat, no té fronteres. Que ha desactivat este tòpic. Sí, uno menos. Anem a veure el segon, però abans, si m'ho permeteu, jo volia fer-vos una pregunta en relació amb això que estaves parlant, Rafa. Penseu que la gent, i el que has dit tu, Monti, penseu que la gent que s'apropa a la nostra música o a la identitat nostra valenciana ho fa, la gent que s'interessa de veres, no? Per arribar a l'essència, diguem. Penseu que és gent que no té una identitat espanyola centralista molt arraigada? És a dir, és més fàcil que arribi a connectar amb nosaltres com a una identitat a banda de espanyola, valenciana pròpia? És més fàcil que s'apropi la gent que no se sent no només espanyola, sinó que té aquesta segona o única identitat, que se senten part d'altres comunitats o nacions o moviments regionalistes, etc.? Mira, el nostre mestre Josep Vicent Marquès diria: si m'ho pagueu vos ho estudié. Saps? Jo la veritat és que no ho sé. Jo sí que sé que la gent que és fanàtica, que és profundament espanyolista i reaccionària, pues és evident que no. Però fins i tot en molts casos de gent que no té cap sensibilitat respecte a la llengua, al país, etc., canten les cançons de Zoo sense cap problema. Sí. Per tant, sí que hi ha una gent que té ahí un curtcircuit cognitiu, que ja s'ho faran, però jo crec que per a la majoria de la població això és irrellevant. Sí, pense el mateix. Sí que pense que n'hi ha gent que estan polititzats en el sentit més reaccionari i que no van a escoltar música en valencià perquè per a ells és algo que va en contra, no, de les seues idees, com ha dit Rafa, ells ho perden, no? Però també pense que actualment
n'hi ha molts grups que també estan fent una música en valencià molt despolititzada. Vull dir, durant molts anys la música en valencià s'ha associat a una determinada ideologia o a l'esquerra i a una música amb lletres combatives, i últimament ja no tant, i això també està fent que igual no fora del País Valencià, però sí que dins del País Valencià gent que rebutjaria escoltar música en valencià perquè ho associen a un moviment d'esquerres i tal, ara estan escoltant La Fúmiga i grups que no estan especialment polititzats i no sé si és bo o roïn, això és aquest dubte el tinc, però sí que crec que està passant. Sí, al final, per retornar al tema, no, del nostre podcast, que és, diguem, la identitat valenciana i la música com a vehicle, no, per a configurar, crear, produir i reproduir-la. Passem al segon? Sí, passem al següent. Vale, teníem un altre d'estos tòpics que teníem per allà apuntat, és que la música en valencià és només dolçaineta. Pues no, això de fet és al contrari, perquè realment fins que no... O sigui, si tu lleves el tall i lleves obrint pas, pràcticament ningú més utilitza la dolçaina. Aleshores, identificar la música en valencià en la dolçaina simplement el que denota és molt poc coneixement de la música en valencià. Val? El que sí que funciona és el prejudici ideològic. Si és en valencià, igual és de rojos perillosos i contestataris. I ho dic per la meva pròpia experiència, és a dir, jo quan vaig tornar a la cançó i a fer cançons en el segle XXI, me vaig dedicar a fer cançons d'amor i cançons, diguem-ne, molt de vida quotidiana, bossa noves, tal, però donava igual el que fera. Sí, estava l'etiqueta. Fas una cançó d'amor i tal, però valencià, tal, és absurd, però això ha estat funcionant i encara en determinats sectors, sobretot en sectors amb responsabilitats polítiques, més que altra cosa, vull dir, en ajuntaments, etc., encara això continua influint. No tant en el públic en general, però en determinats sectors que prenen decisions, sí. Sí, bé, pense que este prejudici es contesta amb la realitat, no? És evident que la música en valencià toca tots els estils i ja està, vull dir, des de la música urbana que fa Colomet fins a la música que fa Sandra Montfort, que em sembla una absoluta fantasia per com integra la tradició amb la modernitat sense cap complexe, passant per exemple, Arròs Caldós, que també són unes de les grans oblidades, que elles van ser absolutes pioneres també en la introducció de la dolçaina al seu estil més punk. Tenim música en valencià per a tots i per a totes, i la dolçaina està present en alguns grups, però també està present de moltes maneres, és a dir, la pròpia utilització de la dolçaina, que és un instrument tradicional valencià emprat a estils on a priori no deuria tindre cabuda, deuria ser motiu d'alegria també, pense. Sí, i tant, sí. Però dona compte, per lo que tu dies de La Fúmiga, que un ajuntament prohibisca o vete un concert de La Fúmiga, què vol dir? Tu creus que els veten a La Fúmiga? Ho han fet ja, sí. Jo és que veig, com es veig en tots els cartells... No, però ho han fet ja. Costa de creure. Vale. O sigui, ojalà vetaren a mi. És demencial, simplement per què? Pues perquè aquest ajuntament està governat per una sèrie de gent, com dèiem adés, fanàtics i ignorants. Sí, està clar que per a molta gent continua operant aquesta associació de si és en valencià és d'esquerres, perquè pareix que siga així, quan jo realment pense que a dia d'avui que no sé si és bo o roïn, però que n'hi ha gent fent música en valencià que no està gens polititzada i que, com bé deies tu, no? Es pot parlar d'amor, de quotidianitat o de qualsevol tema que no estigui polititzat. Sí. I ahir també entraria molt a jugar això que des de la sociolingüística es diu de l'autoodi de persones valencianoparlants o ajuntaments valencianoparlants que no porten grups que canten en valencià perquè creuen ja siga per aquesta vinculació ideològica o perquè diuen que no portarà gens, és una pèrdua de diners. Això segueix prou present. Això va funcionar, això va dissolent-se, va dissolent-se cada vegada més, pensa jo. Vale, passem al segon. Jo estava plantejant algunes preguntes que vull fer-vos ara després.
Tenien també un altre prejudici o tòpic, que seria que algunes persones afirmen que la música en valencià no existeix, i que és una reflexió que podríem interpretar de dues maneres, però bueno, us deixo a vosaltres a veure què penseu. Sí, jo en part podria estar d'acord en el sentit de que durant molt de temps s'ha emprat música en valencià com si fos un estil musical, quan en realitat, com estàvem dient, la música en valencià és una etiqueta artificial en el sentit de que la música valencià abarca totes les èpoques, tots els estils, i és com quan diuen en el rock and roll, no? Que diuen female fronted, no? Que és encapçalat per una dona, com si ser una dona fos un estil musical. Doncs en això passa un poc el mateix, no? És agrupar, crear una connexió artificial sota un dels elements, perquè, no sé, música valencià també podríem dir música en baix o música en guitarra, vull dir, té el mateix sentit, no? Així que, però en aquest sentit sí que puc estar d'acord en que durant molt de temps s'ha emprat d'una manera que desinformava, no? com si música en valencià, com si tingueren algo que veure Arròs Caldós amb, jo què sé, amb el tall, o amb la gossa sorda, amb so o amb Colomet. Sí, això és cert, però alhora també no trobem cap problema en dir música francesa o música italiana, música britànica, i sabem que si és música francesa se canta en francès, que si és italiana se canta en italià, que si és britànica es canta en anglès. Vull dir, música en valencià només pot ser una marca molt genèrica per a tots els estils i tots els gèneres cantats en valencià. És l'única cosa que té sentit. I quan algú pretén anar més enllà d'això, simplement està evidenciant que ignora completament la enorme diversitat estilística que hi ha, i de gèneres que hi ha en la música en valencià. Totalment, sí. I probablement no parlaríem de música en valencià si estiguérem en una situació normal. De normalització. Clar. Sí, correcte. Volíem posar un altre prejudici, que així ja és entrar dins dels territoris de parla catalana i parlar de... En tenim dos, realment tres referents als catalans, i giren al voltant de si els catalans fan millor música, li donen més valor a la seva música, o si el seu accent és més apte per a fer música. Per això, així al País Valencià sempre pequem de dir és que sí, no tenim tants cantants. Què penseu d'això? Tu pensa que en tots els moments, en tots els períodes de la música, diguem-ne, globalment en català, sempre hi ha hagut valencians molt destacats. Sempre. I és innegable. I que a més han tingut molta entrada a Catalunya, més que ells al País Valencià. Jo no li veig sentit, i de fet en els Premis en The Rock, que són uns premis catalans, han guanyat molts valencians. Pràcticament sempre. Tots els anys, en la collita dels Premis en The Rock, n'hi ha valencians. Sí que és cert que nosaltres, en els Premis Ovidi, que inclouen a tota la gent que fa música en valencià, no acceptem, però precisament per la situació d'anormalitat que patim al País Valencià, perquè nosaltres tenim molta gent de molta qualitat, però ells tenen moltíssima indústria, tenen molt més suport de les institucions, etc. I això ens genera, en la relació entre el País Valencià i Catalunya en termes musicals, una situació de clara inferioritat, i per això ho fem, però confiem que algun dia això ho puguem trencar absolutament. Si no és com ho veig jo. Sí, penso el mateix. A mi un cas que em va sobtar, com a anècdota, és que una volta vaig viatjar fins a Catalunya, i quan vam arribar vam posar la ràdio i estaven sonant Pupiles. I així hem tingut prou menyspreades o menysvalorades a Pupiles, i allí estaven sonant per la ràdio. La primera que vam posar estaven sonant per la ràdio. I va ser com molt curiós que... I estar circulant per Nova Orleans, posar la ràdio i escoltar a Miquel Gil? Això sí que ja és.
això també passa, això també ha passat. En l'època quan Miquel Gil va treure Orgànic, que va ser un esclafit impressionant i va estar en totes les llistes d'allò que diuen World Music, funcionaven les emissores independents americanes però amb tota normalitat, per allò que diuen de la música en valencià. Que és una anècdota que he viscut. Sí. Important destacar-ho. Sí, a mi m'agradaria moltíssim, també per interès propi, entrar en aquest tema, aquesta qüestió del circuit professional mediàtic i tota l'estructura de la indústria musical, però trobo que ja ens estaríem eixint una miqueta del tema de la identitat valenciana. Anem a posar damunt la taula un només, un prejudici més? Sí, tira-li. Si tenim per ahí alguno, a veure... El parlar de l'anonimat o de la tradició oral en el sentit de que no tenim una indústria pròpia de música en valencià o que és minoritària, què penseu al respecte? La música en valencià és majoritàriament informal, underground, de tradició oral, minoritària i ara ja sabem que sí, no? Però hauria de ser... Quina valoració feu al respecte? Hauria d'entrar ahí amb més força? Té ser més comercial, més indústria... O és contraproduent a lo millor? La veritat és que jo no ho tinc molt clar. Jo vull dir, conec el cas perquè són del meu poble, de més de 1.000, que ells van fer una aposta per una discogràfica de música en valencià i és curiós el seu cas perquè van aconseguir professionalitzar-se moltíssim i formar part de la indústria, però com estaven dient, jo crec que la indústria en el País Valencià en general, la indústria discogràfica, i ja si anem a músiques cantades en valencià, doncs crec que encara queda prou, però pense que actualment tot això està canviant molt ràpidament per a bé, pense. Bueno, la cooperativa de Pau a la Batxos també, no? Aneu al carrer, es diu, no? Sí, bueno, ara aneu al carrer, està Metrònom, està Pro 21, en fi, n'hi ha més, ara no me venen al cap, però vull dir, hi ha una xicoteta indústria que està funcionant i el que passa és que també s'han produït un grapat de canvis en el que és la indústria musical que han sigut, a més, canvis molt ràpids. És a dir, en els anys 60-70 només hi havia el vinil i el vinil, gravar un vinil era una cosa estratosfèrica. T'havia de fitxar una discogràfica, això valia molts diners i tal, no? Els estudis, la gravació en analògic era molt cara, tal. Després va començar a funcionar la casset, que tal. Després va aparèixer el CD, i el CD, diguem-ne, va ser un procés de democratització interessant de la música, però és que ara tot això se n'ha anat també a fer punyetes, ja no cal ningun tipus de suport, està tot en les plataformes. I això, diguem-ne, d'una banda ha tingut inconvenients des del punt de vista industrial i també ha tingut molts avantatges pel que fa als artistes, perquè avui dia qualsevol xavaleta, qualsevol xavalet en una miqueta de gràcia per a gravar i amb un equip relativament barat pot fer coses interessantíssimes i llançar-les directament. De fet, ha canviat molt, diguem-ne, llevat dels cantautors romàntics, realment som els únics que fem ja discos complets, àlbums de 10, de 12 cançons. Ja tot el món el que fa és una cançó, vídeo i a les xarxes. I això està funcionant moltíssim, el single en vídeo. Això dona unes oportunitats completament diferents. I clar, en termes industrials no és tan sòlid, diríem que, per fer-li l'homenatge a Bauman, és molt líquid tot, no? Està molt fluid tot, però dona també noves oportunitats a persones que d'una altra manera no les tindrien, perquè si no anava un promotor en la billetera i tal, no hi havia ninguna possibilitat. Democratitzar-ho. S'ha democratitzat molt en aquest sentit.
Bueno, jo, aprofitant penso que aquesta democratització i aquesta capacitat que tenim tècnicament, no?, de produir tot el món, té la cara B de que és més difícil potser trobar algo, o si fas música o qualsevol expressió artística, col·locar o ubicar el teu producte, que al final també és una paraula, en fi. Però és molt més difícil trobar ara que tot el món fa de tot, que tinga la repercussió que pots desitjar o amb la il·lusió en què has fet les coses i al mateix temps a l'hora de trobar, no?, una proposta artística n'hi ha de tot i és molt fàcil trobar algo que t'agrade, però al mateix temps jo tinc aquesta sensació de m'estic perdent un montonazo de coses, no? Al final ese malestar ahí, no? I esa cara B de dir és impossible arribar a tot, conèixer tot, i gent que conec personalment i que m'agrada molt el que fan, han tret disc o han tret una cançó i no me... Si no ens dona la vida per a tot. Sí. I així, bueno, la tornem a recordar Colomet, que no ha pogut vindre, però Colomet és un exemple, la Naina, que del Gemesi també és un exemple que, bueno, ara quan passem a la següent part, que és més distesa, que ja està sent prou, vos parlaré per a treure-vos un tema de la llista del top més escoltat i veureu que cada vegada hi ha més cantautores, més solistes, també xiques, però també ja no són tant grups, sinó que són més veus i això és molt interessant perquè hi ha ha augmentat l'accés a poder cantar i a poder publicar la teva música. Sí, en general pareix que estem tendint al solista, no? Cada cop hi ha menys bandes. No, la veritat és que no sé exactament a què es deu, no m'he parat a pensar quina és la raó. Suposo que en fi, tot ens porta, no?, cada cop més a l'individualisme i a fer la música de la manera més senzilla i més fàcil i que siga més fàcil de manejar, i jo personalment trobo a faltar les bandes i els grups, no?, perquè m'agraden moltes de les solistes que estan eixint, però és de veres que sí que pense que, no sé, jo soc una romàntica del rock and roll i trobo a faltar la banda. Sí, això és cert. El que passa és que estem veient, no?, les bandes duren el que poden durar, no? Sí, perquè això el meu col·lega Julio Bustamante dia és que la grupitis s'acaba pronte. I és això, és a dir, més difícil de mantindre. Una colla de col·legues s'enjunten en un local, comencen a tocar, munten un grup, tal i qual, tenen èxit, però són 5, 6, 7 anys des dels Beatles que funciona això. Sí. Així. Jo també crec que influeix un poc factors econòmics, no? Vull dir, estem visquent també com les sales de concerts van desapareguent i com la manera de consumir música és als festivals. Els festivals, llevat dels 4 caps de cartell, el que paguen és super precari. És molt difícil mantindre un grup amb les condicions econòmiques que s'estan imposant a través del format dels festivals, que jo particularment els deteste. I també crec que té que veure amb això, a que la indústria està cada cop més forçant a que si n'hi ha molta menys pasta, clar, no és el mateix si ho tens que repartir entre 2 que entre 6 o entre 14 com són la Fúmiga o 20 o no sé quants són. Cada cop a mi em sembla que són més. I damunt quan tens un grup amb instruments orgànics, que no és el cas de la música electrònica o el hip-hop, per exemple, o estils urbans més actuals, quan tens instruments són més persones i una despesa molt més gran a nivell de logística. Exactament, sí. Sí, però tingueu en compte també el factor biogràfic. Tenim un exemple molt recent, Malux. Estaven funcionant molt bé, tal i qual, i de repent anuncien que s'ha acabat. S'ha acabat perquè per raons biogràfiques. És a dir, una persona aprova unes oposicions, una altra se n'ha d'anar a treballar fora... Però com has pencat que van ser pares... I el grup s'acaba. El grup s'acaba. Però també ahí hi ha un factor un poc que té que veure en la precarització, no? Si tots tenim que traure's les opos per a poder currar al marge dels grups. Però inevitablement també les bandes s'acaben per motius personals, perquè la gent discuteix, perquè no se soporten i perquè els egos i tot això. Això també és real. Bueno, Javi, per seguir un poquet el guió, només dir que deixem la part dels prejudicis, comencem en el debat que hem començat i si n'hi havia que agrair-vos
que hàgiu fet aquest esforç mental parlant dels prejudicis, però vos veig molt a gust així aquí. Sí, que molt, tot bé. Sí, anem a tirar-vos ara damunt la taula algunes preguntes, tot i que algunes d'estes ja les haurem parlat, de segur, però bueno, i esperem que desperten l'interès que... S'ha tallat? No, estem, vale. Esperem que desperten en vosaltres algun interès, no? Que culminen alguna cosa que dir i bueno, anem a tirar. Jo volia, ja que Javi ha posat interès en parlar de la part de la indústria musical, que diu que li interessa, també fem així un arreglet i pot entrar dins del que és l'estructura i el canvi social, perquè l'economia també forma part d'aixòs canvis socials i podem parlar, pots treure aquest tema i parlem un poc de la indústria musical. I això seria, perdona, no trobé ara... No, això és improvisar un poc. Vale. Ui, fa molt de temps que no fas freestyle, A veure, clar, al parlar de la indústria també, que heu parlat de Malux i de més, jo volia preguntar-te, Monty, per aquest efecte halo, a lo millor, no? Que es produís, no? De veure damunt de l'escenari algú i pensar este tio, esta tia viu d'això i al final ni un poco, no? Però... No. Spoiler, no. Spoiler, no. Però com podríem fer-ho? Perquè és això que deia la cara B de la democratització, no? A lo millor jo tinc aquesta sensació de que arriba tard a tot, no? I si fas música ara és molt més difícil el que dèiem abans, no? Col·locar el teu producte i damunt que els mitjans de producció estan ja en mans d'algunes personetes minoria, i si vols col·locar la teva cançó la puges al YouTube o a Spotify sobretot, i si vols posicionar-la has de pagar en Clar. I al final dius, joder, com fem, no? Com fem per... És que jo crec que és complicat. Jo no crec que ara siga més difícil, no ho sé, no, la veritat és que no ho tinc clar, però el que n'hi ha és molta més competitivitat, clar. Però jo no sé si això és bo o roïn, la veritat és que no ho sé, però pot ser en els 80 o en els 90, quan gravar un disc era una cosa realment molt cara, estàvem a l'abast de molt menys gent, no? Per tant, ja feia un filtre que té que veure amb la pasta. Clar, ara com deies abans, avui en dia pots gravar un disc amb 4 duros, amb el teu portàtil i un micròfon mig cutre, i la gent està aconseguint qualitats de producció molt bones amb molt poca pasta. Jo, l'última volta que vas gravar un disc sencer de 12 cançons amb Sweet Little Sister, vàrem tindre que fer una campanya de crowdfunding quan no existia el crowdfunding, simplement li diem demanar pasta abans, i vàrem fer coses que inclús són il·legals per aconseguir pasta, per a poder pagar la autèntica pasta que ens costa el disc, que després de separar-nos el grup encara estiguérem, crec que 2 anys ficant pasta del disc. Vull dir, això ara ja no és tan habitual o ja quasi no passa. Per tant, clar, no sé si també té una part bona, que és que més gent pot accedir a gravar un disc. Al final els últims filtres crec que també van a tindre que veure el que tenien que veure abans, que és en els fills de o en els enxufats de o en tal, vull dir, sí. Això va estar ahí, però sí que potser s'està aconseguint colant, no? En alguna escletxa ahí per la que es cola alguna persona sense un duro que fa música de cor, no? I que ho aconsegueix, o jo necessito creure això. Sí, bueno, en termes socials, en termes sociològics, ho sabeu que hi ha allò del principi d'indeterminació, que en aquest cas aplicat a l'activitat cultural i artística també és així, és a dir, algú s'esperava l'esclafidezó? Ningú. I s'ha produït. I abans de l'esclafidezó algú s'esperava l'esclafí d'Espencat i el d'Orxata i el de... Enteneu? Quan apareix la gossa, al principi la gent diu, bueno, va, obrim pas 2. Pues no, era una altra cosa, i la gossa col·loca tota una sèrie de temes i ho fan magníficament. Vull dir, no sabem què passarà, però quan més gent jugue, quan més gent faça música, la participació de les dones és un fenomen impressionant, sí, que no s'havia produït en la nostra música mai. Si tu dius els anys 60 i 70, immediatament penses i és Maria del Mar Bonet i 2 o 3 més, no n'hi ha més. En canvi, avui dia, en el concert d'homenatge que farem a Vicent Andrés Estellés, jo em vaig molestar en contar-ho perquè estava fent el guió, hi havia un 60% de dones i un 40% d'homes.
És la primera vegada que en un festival d'aquestes característiques en els que participaven 18 grups hi havia més dones que homes. I això vol dir molt. Això és un fenomen completament nou que evidentment està connectat a tots els canvis socials que s'estan produint també, el 8M, la mobilització, la tercera i la quarta onada del feminisme, etcètera, etcètera. Tot això està ahí jugant d'una manera important. Clar, jo sí que penso que en el tema de les dones evidentment cada cop més les dones tenim més accés a fer música i se'ns escolta més, òbviament gràcies al feminisme i gràcies a la lluita de moltíssimes dones que han estat apartant acolzades als senyors que no ens deixaven espai, perquè això ha sigut així, no ha sigut amable, no ha sigut fàcil i no ens ho han posat gens fàcil, però pense que cometem també l'error de no fer una revisió i una reparació, perquè per exemple Maria del Carme Girau és una dona importantíssima en la música en valencià, jo vaig tindre el plaer d'entrevistar-la i ella estava completament sorpresa de que algú s'interessara per ella quan és una pedazo de guitarrista, de cantant i de compositora, va formar part dels 7 Xutxes, se la va jugar amb la censura franquista, va estar ahí. Després tenim a Carraixet, que és un grup que a mi com a antropòloga em pareixen l'estudi etnogràfic perfecte, un grup on intersecciona la família, la música tradicional, el gènere i la resistència política. Crec que es mereixen moltíssim més reconeixement del que tenen, un grup al que es van ficar una bomba per cantar en valencià, vull dir, fins a aquest punt aplegar el seu compromís i la seva resistència. Tenim a Eva Dènia, més recent, no? Però va ser, si no la primera, de les primeres persones en cantar jazz en valencià i li va costar no poques risetes, vull dir, molta gent, ella em contava que molta gent ho veia com algo ridícul i després ella ha format part de 6 Veus, que és un grup també que fa una tasca també no sols musical sinó pràcticament etnològica encomiable, i totes aquestes dones estan ahí des de fa moltíssims anys, és a dir, les dones no hem aparegut ara hem aconseguit que se'ns escolte i que se'ns faci cas, però les dones sempre, en totes les èpoques, en tots els estils i tocant tots els instruments, hem estat ahí des del principi. Per tant, contar la història com que comença ara és un frau cultural i totes les pioneres que han estat abans es mereixen també que siguin capaços de, ara que hem aconseguit tindre aquesta mirada feminista, emprar-la també per a reparar i per a reescriure aquesta història que ha exclòs a Carraixet, ha exclòs a Ros Caldós, ha exclòs a Maria del Carme Girau i a tantes altres, no? I tenim que aconseguir que la història siga contada amb elles. Vull dir, si ara tenim a Sandra Montfort o ara tenim a la Maria i a totes aquestes dones, a Malux, a Colomet, aquestes dones meravelloses, també és perquè abans han hagut altres en un moment en el que ho tenien tot en contra i els propis companys, perquè ho sé perquè elles m'ho han contat, les han fet fora del relat. Per tant, crec que també és important tindre això en compte. Si ya sabéis cómo me pongo. Però importantíssim. Precisamente t'invitava, pues. I de fet volia, com som gent de sociologia, m'agradaria tindre una nota al peu o una bibliografia, un algo, no? El tindre ahí una referència per a que la gent, quan escolta el vídeo, els milers de seguidors que tenim, puguen tirar del fil i volia preguntar-te, Monti, si saps d'algun llibre o en què apareguen... Jo tinc una web, jo porto 7 anys fent la secció Pioneres en Territori Sonor i porto 7 anys investigant les dones de la música del País Valencià. Tinc una web que no recordo, crec que és montipeiro.pioneres o pioneres.montipeiro, no me'n recordo bé, però una de dos. Ho buscarem. Falta actualitzar les 2 últimes temporades perquè no em dona la vida, però és com una... he recopilat tot i l'he donat com un format tipo com una wiki per a poder buscar per el nom de la dona o el grup, per època, per instrument o per estil musical, i podeu comprovar que sempre hem estat ahí. Molt xulo. Jo, afegint així, ara que tenim el tema amunt a la taula, jo tinc així, Pro21 fa mensualment un top dels grups més escoltats i fa els actius i els inactius. I crida molt l'atenció de que tu mires els inactius, en són 10 i són Zoo, La Gossa, Espencat, Obrim Pas, Smoking, Diluvi, Raimon, Atupa, Tardor i Els Jovens. Només n'hi ha un que tinga una dona en el seu grup, el Diluvi. I en els que estan actius tenim La Fúmiga, ja tenim Jazz Woman, tenim Marala, després està Auxili, Xavi Sarrià, La Naina, Cactus, Pau Alabajos, Esther, Sandra Montfort, Botifarra, Tacho, Pepet i Marieta, Malifeta i Peu de la Tona, que en actiu tenim molts més, una major participació femenina que
que els inactius, el que això també mostraria un canvi de... Clar. Sí, el canvi està. El que és important saber és que el canvi no s'ha produït com... No ha sigut un fenomen meteorològic, el canvi, hi ha hagut una lluita ahí darrere. El canvi està costant, ha costat i encara costa, però sí, és inevitable i també és que l'explosió de talent de les dones que s'ha donat en els últims anys és que és increïble, és que ja, vull dir, que abans també, no? Però ara n'hi ha més dones fent més música perquè gràcies als canvis socials tenim més accés a moltes coses. Quan jo tenia 15 anys i li vaig dir a ma mare que volia tocar la guitarra elèctrica, a ma mare li va aparèixer un destrellat i una cosa com ai, hem perdut a la xiqueta. Això ja no passa, per tant, més xiquetes van a poder accedir a instruments i a fer música i tot això de bé en el que està passant, que és una fantasia. Sí, i en aquest sentit, precisament per a poder copsar els grans canvis que s'han produït, doncs mira, Mari Carme Girau pot ser un bon exemple d'això, perquè parlant de llibres, el volum 20 de la correspondència de Joan Fuster està dedicat a Raimon i altres veus de la cançó, sobretot perquè és molta la correspondència de Raimon i dels altres no n'hi ha tanta. Però és molt simptomàtic, en el cas de Mari Carme Girau, els pares d'ella eren uns senyors de Simat de la Valldigna, diguem-ne propietaris de terres, la mare mestra, diríem que una miqueta franquistes, per dir-ho així, suavet, i per a que ella poguera gravar discos i per a que ella poguera cantar va haver d'anar Fuster personalment a casa d'ella i parlar amb els seus pares i convèncer-los de que la seva filla té una veu meravellosa, és una xica molt artista, l'han de deixar cantar, etc etc. Perquè si no, no haguera pogut, els pares no l'hagueren deixat. I clar, l'altre factor a favor és el fet que estava a Barcelona, perquè probablement així a València ho haguera tingut prou més complicat. I clar, què és el que passa? En el cas de Mari Carme Girau, acaba farmàcia, que estava estudiant, se casa i se'n va a muntar una farmàcia, no sé si en Valladolid o no sé on, i desapareix. És terrible, però se la traga completament. Nosaltres, això ho tinc ben estudiat, perquè jo vaig fer el llibre de Raimon i altres veus de la cançó amb Fuster, però nosaltres li donarem el premi a la trajectòria, el col·lectiu Ovidi Montllor, a Mari Carme Girau, com li el donarem també a Carraixet, com li el donarem també a Eva Dènia. És a dir, crec que hem estat impulsant en la mesura que hem pogut la visibilitat de les dones, que evidentment no és d'avui, però quan jo dic allò de Maria del Mar Bonet és perquè tòpicament gent de la cançó i tal i que qual, Maria del Mar. Sí, perquè al final sempre opera aquest fenomen en el que a les dones en la història se'ls deixa com un xicotet espai ocupat per una, normalment que pareix que siga l'excepció i la resta desapareixen. No, n'hi havia moltes més. Clar, però quan parlem de la cançó pensem en Maria del Mar Bonet, que és a la que se li ha permès ocupar l'espai de la xica o la dona que fa això, i d'aquesta manera sempre, quasi tots els estils musicals queden com que ho han fet homes i n'hi havia una. Tenen dret a conèixer i deurien admirar també a les dones artísticament, perquè també per a mi això és una gran carència. Jo tinc amics que no admiren a cap dona o no consumeixen música feta per dones i estan perdent-se la meitat de la creativitat, no? Sí, al final és el que parlen sempre de reproducció social, no? Al final que la realitat es produeix però es reprodueix també, i si tu com a consumidor escoltes sempre el mateix, faràs, creuràs, escoltaràs sempre el mateix, no? Sí, al final les artistes que he dit al principi, que només estava com a dona, Maria del Mar Bonet, és el que posava la Viquipèdia, així és com està de poc reconegut. Però n'hi havia moltes més, perquè jo que tinc més edat me'n recorde, i n'hi havia un grapat. Javi, vols treure un últim tema que ens queda? Sí, un tema que trobo que és molt
jugosito. A veure, parlant amb Rafa abans, parlaven de la llibertat d'expressió, de concerts que heu organitzat de cara a la situació de fa uns anys amb Valtònic, amb Pablo Hasél, etc. M'agradaria parlar de censura, de llibertat d'expressió, aprofitant la teua experiència personal per a que feres aquesta comparació, no? De la situació que teniu durant el franquisme de la nova cançó, la situació d'ara, i de rebot, tornant a aquests prejudicis, ¿no? Ese cuñado de turno que te dice, es que no se puede decir nada. No, hoy en día teníamos más libertad durante el franquismo. Bueno, quina seria la teua percepció i si encara tenim tabús o límits a l'hora de compondre lletres en valencià? Com veus este tema? Bé, jo penso que avui dia hi ha una obertura i una possibilitat d'expressar-se molt superior, molt i magnífica, la qual cosa no lleva que vivim en un estat que té unes certes propensions repressives i això explica el cas de Valtònic, el cas de Hasél i alguns altres, que n'han hagut més. Però en termes generals no és comparable. Tingueu en compte, i suposo que ho sabeu, que en el franquisme, abans de fer un concert, tenies que portar a govern civil, tenies que portar totes les lletres, i cada vegada, no d'una vegada per sempre, cada vegada. I potser la mateixa lletra que una vegada t'aprovaven, a la següent te posaven allí, censurado, en roig. I bueno, pues era prou desagradable i te la tenies que jugar i vigilar i mirar, bueno, arriba la Guàrdia Civil i això que són, són andalusos, no s'enteren, vale, pues. I aleshores fèiem les gansaes que podíem i a vegades en situacions molt divertides. Jo recordo Pi de la Serra, que era un gamberro impressionant, des de dalt de l'escenari cridar a la Guàrdia Civil, compañeros, ya estáis aquí, tranquilos. Bueno, autèntiques gansaes. Però bueno, queien les multes i queien les prohibicions i arribaves a un lloc i pop, te trobaves un paper a la porta que no se podia cantar i ja està, i te jodes. Això avui dia bueno, hi ha alguna sutilitat, allò que parlàvem adés, algun ajuntament cerril, coses així, però hi ha molta més obertura, molta més possibilitat de fer de tot i de dir de tot. Sí, pensa el mateix. Jo crec que la gent que diu que abans tenia més llibertat, el que passa és que ells abans podien dir el que volien i ningú els contestava, i ara el que passa és que podem parlar més i podem dir les coses, vull dir, si eres tonto i t'ho diuen, doncs mira, t'aguantes, saps? No sé. Jo tinc un exemple que clar, que jo a vegades ho he pensat en algunes orquestes de festes del meu poble o d'altres pobles. Hi ha una cançó que algunes orquestes canten, que és la de Will Aliem, d'Auxili, i clar, si l'heu escoltat alguna volta, però si no jo tinc així ara el vers, hi ha un vers que diu: festes sexistes privades imposades, capitalistes feixistes castellanes, festa de toro i orquesta, festa que no ens representa. I clar, què passa? Que quan està l'orquestra cantant aquesta cançó... Molt contradictori, sí. Però és que no canta aquesta frase, la censura. La lletra. Llavors, no sé, vosaltres com trobeu això? Trobeu bé que censuren una part de la lletra perquè va en contra d'ells mateixos? A veure, jo he cantat en orquestes 11 anys, no he cantat aquesta cançó, però jo penso que si la cantara jo crec que no la canviaria, però que podria entendre que llevaren lo de, o sea, com l'associació de l'orquestra al feixisme, no? Vull dir, com a música d'orquestra que a més ho reivindique com una cosa d'orgull de classe molt important. Hi ha un treball magnífic fet sobre la música que se fa en valencià, pràcticament des de Raimon fins a Ahir, que és el treball que ha fet Aitana Alfonso, una ara ja graduada en Sociologia i Ciència Política. Ha fet un treball magnífic que en aquests moments està, diguem-ne, esperant a veure si l'editorial d'Enderrock el trau com a llibre, perquè pot ser una aportació molt interessant, perquè repassa pràcticament tots els temes, tant l'evolució històrica com les qüestions sociològiques del canvi, etc. Com hi ha tot un capítol dedicat a l'aportació de les dones. En fi, hi ha molt de treball, és un treball magnífic
que espere que finalment en The Rock el publique. Té un títol preciós, agafat d'una cançó de Zoo, sempre a la contra i avant, i bueno, pues, jo crec que valdrà molt la pena quan es publique. Estigueu atents. Estarem, segur. Sí. Bueno, pues jo crec que és hora ja de tancar i anar-nos. I encara no m'ha agraït prou el plaer que ha sigut estar així avui, i tant a vosaltres que ens escolteu amb atenció com és que heu estat així xerrant, i també per la col·laboració rebuda per Acció Cultural del País Valencià, i de veres que ho agraïm. Moltíssimes gràcies, i tornem a aplaudir les que som, per favor. I Sí, no res, que les que esteu a casa, que moltes gràcies per posar l'orella a este podcast, que esperem que us hagi agradat, i bueno, ens ho podeu fer saber amb el típic follow, comentari, etc, que sempre ens ve molt bé per a espentar el projecte. I fins així el capítol d'avui de Sentit Comú, un podcast de la Comarca Científica. Que tingueu bon dia i adeu. Adeu.